al fin del Pirineu, un poble ple de neu. Hi vivia la Tina Mandarina i la seva millor amiga, la Gina Pruna. Però també hi havia un senyor molt dolent anomenat Llançaxiclets. El que no s'imaginava el Llançaxiclets era que la Tina i la Juna es trobaven bé. Perquè no li agradava menjar dolços ni caramels. Aquest vell tan dolent llançava xiclets i caramels que provocaven febre als nens. Ella sabia que el mag de gel tenia una pòcima per trobar-se bé. I van decidir parlar amb ell. El Llançaxiclets, en comptes d'estar content, estava trist al veure aquella gent que es trobava tan malament. I va decidir ser bo i ajudar els nens. Quan el Llançaxiclets va arribar, va començar a disparar. Molts xiclets al mag va llançar, que enganxat a la paret es va quedar. Les nenes amb la pòcima van marxar i a tots els nens van salvar. Així, nens, Tina i Juna i Llançaxiclets, amics van ser fins que es van fer vellets. Fi! Conte realitzat pels nens i nenes de primer de l'Escola de la